T'estimes el paisatge de Menorca? I d'això t'interessarà. Podem pensar en el nostre paisatge com si fos un mosaic de camps de conreu amb espais de vegetació silvestre i una xarxa de paret seca. Això és el fruit de mil·lennis de convivència entre la natura i l'espècie humana, però aquest equilibri es pot rompre molt fàcilment. Cada vegada es fa més complicat competir dins l'enorme mercat mundial i això fa que alguns pagesos es vegin forçats a abandonar el camp. Aquest canvi provoca una pèrdua de varietat en el paisatge i en les espècies que l'habiten. Un camp abandonat també sol patir abocaments de residus i pressions urbanístiques. En altres casos, en la recerca d'un major benefici econòmic a curt termini, s'intensifica l'explotació i s'elimina el mosaic, s'esgota l'aigua i s'enverina la terra. A Menorca hi ha una iniciativa que promou una gestió viable i responsable de la terra. Són els anomenats acords de custòdia agrària. El pagès es compromet a fer una gestió sostenible de la seva finca i, a canvi, rep assessorament, visibilitat, ajudes de voluntariat i formació. Els resultats són aliments saludables i propers, fruit d'una feina que conserva la natura i té cura del paisatge que estimam. Suma't a aquesta iniciativa. Cerca els productes de custòdia agrària.